Jo no tinc cap protocol, jo les faig netar amb un pot d'aigua i sabó i no sé si és suficient, jo crec que sí. Bueno, sí, claro, con unas gotas de lejía y dejándola toda la noche, por ejemplo, con agua y unas gotas de lejía ya es suficiente. Como la vajilla normal, digamos, y luego pues alguna vez por semana ya un poco más intenso, digamos. Sí, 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 se limpia con agua caliente y después lo tiras. Hola a tots, com esteu? I és que durant l'estiu, qui més qui manco? Una botelleta en sa mà per por de beure aigua de tant en quant, però la sabeu fer neta com cada quant de temps? És que és difícil, eh, Antoni? Perquè mira que a més jo tinc d'aquestes de metall que conserven sa aigua freda, malgrat estiguem a 40 graus, però a vegades la posen el grifó, un pot de sabó, però mai tinc clar si ho faig bé o no. Mira, jo tampoc ho tinc gent clar. Estic ben perdudes, però no passeu pena que ara tot d'una aclariran tots aquests dubtes, però... Amb la calor de l'estiu és molt important hidratar-se. I segurament molts usau aquestes botelles reutilitzables de metall, per exemple, que conserven la temperatura, o de plàstic. Però si les utilitzeu, hidratar-se no és el més important. També s'han de fer netes correctament i eliminar els bacteris que s'hi puguin crear en el seu interior. En parlem amb l'expert en seguretat alimentària i professor de cuina, això sí, en vacances, com acaba de dir Juan Antonio Fernández, com estàs? Hola, Alba, què tal, com va? Juan Antonio, això de les botelles, la veritat és que molt preocupa perquè jo les faig netes de tant en quant, però et diria que la majoria de gent no ho fa, això és trop. Jo crec que falta que la gent adquireixi una sèrie d'hàbits. A vegades amb aquelles coses tan senzilles que puguem utilitzar cada dia, a vegades ens oblidem i prestar més atenció a una cosa més complicada i coses senzilletes ho deixem passar. Saps quin és el problema també? Que hi posem aigua i com que l'aigua sempre ens fa la sensació que és una cosa molt neta i que serveix per netejar, pensam, no s'ha de fer neta, però sí s'ha de fer neta. Sí, s'ha de fer neta, s'ha de fer neta cada vegada que l'utilitzem o cada vegada que l'hem de reomplir. No convé tampoc tornar a omplir les botelles que s'han quedat mitges, és a dir, convendria buidar-la... Ai, quines coses que faig malament, per entendre aquí. Buidar-la tot, és a dir, l'anem utilitzant i quan s'ha buidat la netejam, tal vegada de cada dia podem fer una neteja un poc més ràpida i de tant en tant, cada dues o tres vegades, una neteja un poc més intensa. Això sí, ara mos faràs una demostració de com s'ha de fer aquesta neteja de les botelles ben feta, però primer anem a llegir, perquè botelles n'hi ha de molt d'estils. Tenim aquestes de plàstic, que a veure que conservar la temperatura no la conserven massa. També tenim aquestes d'alumini o de metall. Quina seria la que triaries tu? Per tu, quina és la botella perfecta per l'estiu? Mira, he duit diverses botelles, en tenia molt de tipus. Jo sempre optaria per una botella que fos de vidre. De vidre. És el millor material. A vegades és un poc incòmode, si hem d'anar a passejar, o hem d'anar a fer excursions, o hem d'anar a la platja, el vidre pot ser un poc més delicat. Però si podem optar per botelles de vidre, molt millor. A l'estiu també, però? Sí, botelles de vidre, perquè són les més bones de fer netes, són les que el material se degrada menys. Les de plàstic, que siguin plàstics, que siguin botelles preparades per això. El que no hem de fer mai és les botelles, diguem, d'aigua comercial, una vegada que s'han buidat, s'han de rebutjar, s'han de dur a reciclar. No les podem tornar a omplir. I és una pena, perquè jo crec que molta de gent les fa servir precisament aquestes botelles de plàstic perquè pensa, així no la llençaré, li donaré un segon ús... Sí. Però això és dolent. La veritat és que sí, perquè aquestes botelles no estan preparades per això. Se pot allargar la conservació de la botella d'aigua, tant si està plena com buida, tenint-la en un lloc que no li pegui el sol, amb fora d'olors i tal, però una vegada que s'ha buidat la botella, no convé omplir-les. I sobretot, mai s'han d'omplir les botelles d'aigua d'un producte de neteja. Això és... va ser principal de seguretat. No s'ha de fer. Mai, mai. Primera norma que no hem de fer. És a dir, que si són de plàstic podem utilitzar, però que estiguin fetes a propòsit, és a dir, que tinguin aquesta destinació. Per exemple, aquesta botella, en tens una aquí esportiva, que s'ha de ser bicicleta, per exemple. Aquestes sí m'ho serveixen. Aquestes m'ho serveixen, fan la funció, però també hem de tenir en compte que se degraden també més ràpid que les de vidre i no hem de passar pena ni passar-ho malament, però una vegada han fet la seva funció, quan ho tanques plàstic comença a estar aferradís, que comença a fer olor a plàstic. A vegades és curiós, abris la botella i fa olor a plàstic, això vol dir que ha començat a degradar-se, a mullar vapors,
i que la botella o no tanca bé o que ja no té el color que va tenir quan el van comprar, doncs se rebutgen. Ja ha fet la feina que hi ha de fer. Seria un poc igual que passa amb els peixos, lamentablement, que hi ha aquests microplàstics perquè contaminar amb la mà, també passa amb aquests microplàstics que ens acaba deixant l'aigua si utilitzem una botella moltes vegades. A més, si són botelles que les empleen per fer esport, que ho passen malament durant la pràctica de l'esport, però de qualque manera, inclús encara que siguin ses de metall, vull dir, una botella com aquesta que no tanca, que està copetjada, que ja no té... Aquí també l'hauríem de rebutjar. Aquí l'hauríem de tirar. Hem de tenir en compte que és talment com si tinguéssim els plats o els tossons de casa. Una vegada tens un plat que no compleix la seva funció, el rebutges o el fas net o el lleves de la banda on utilitzes, no? Saps que a vegades aquesta societat té certs problemes amb amollar aquestes coses que són nostres i mos fa pena després llençar-los, però quan arriba el seu moment ja està. Quan Antoni, anem a la gimna, idò, quina serà la nostra guanyadora de totes aquestes que tens aquí? Així la feim neta. Jo elegiria les botelles que són de vidre. Aquesta? Per mi són les més còmodes de manteniment, no? De fer-les... Hem fet un pot d'espai perquè... De fer-les netes. Ara volem veure com la faràs neta. També... Perquè, per exemple, amb aquesta botella, si ara l'haguessin de fer neta, què faries? Bé, el primer de tot, la forma més senzilleta seria ficar-li una miqueta d'aigua, tan freda com calenta, i una miqueta de sabó rentavaixelles. D'acord. Això seria la forma més... Més senzilleta... Ara em faràs com un cocteler. Sí. Hem de fer així en la botella, això és important també. Hem de pensar que utilitzem el mètode que feien de neteja, després les hem de rebetjar bé. Vull dir, pensar que hi posem productes de neteja, després hem de passar-les diverses vegades per l'aigua. Això t'anava a demanar, perquè a vegades jo he passat pena, jo això de posar-la en el grifó, posar-li un pot de sabó i fer aquest moviment cocteler com estàs fent, tal vegada ho he fet, això sí, però després pas pena de beure el sabó. No, les hem de fer netes i les hem de rebetjar. Si les botelles de vidre, una vegada que l'hem fet neta i hem eliminat tot el sabó que mos quedi de dins, ja se pot utilitzar. Hem de tenir en compte que les botelles de plàstic i les botelles que tenen els interiors metàl·lics, aquestes són susceptibles, per exemple, de rovear-se, d'oxidar-se, de degradar-se amb els productes de neteja. És a dir que sempre tornava el mateix. Si podeu optar, una botella de vidre. És el més segur. És el que tarda més en degradar-se i, per tant, ens donarà una vida més llarga. I què podem fer? Una vegada que tenim la botella, és important, l'hem de fregar. Vull dir, és com quan ens dutxam. No només ficar-hi aigua de dins i ja està. Hem de netejar la botella per de dins, l'hem de fregar i... No importa, si ho fem amb rentavaixelles, igual no importa deixar-la en remull molt de temps. També seria contraproduent fer una botella neta, deixar-la a temperatura ambient fins al demà, aquella aigua igual agafaria un resultat que no s'ha desitjat. Una vegada que l'hem netejada, que l'hem rebetjada, simplement la passaríem per l'aigua neta, li llevaríem el sabó que mos quedàs... Quantes vegades la passem per l'aigua neta? Que semblarà una pregunta un poc així, però no ho és. Quantes vegades? Perquè a vegades ho puc fer 3, 4, 5 i encara dic un altre més. Un consell que vos dono, la deixava de baix aixeta en marxa, que se vagi omplint i que vagi vessant, sense sacsejar-la, sense remenar-la, que vagi vessant fins que l'aigua que mos quedi baix mos quedi neta. I després, sobretot, no la deixem tapada, la deixem que s'airegi i, si pot ser, cap per avall perquè acabi de gotejar. I igual que si volem, amb un mateix raspall, que sigui net o que estigui eixut, amb un petit de fil, se poden fer netes, aixugades. Sí, aquesta també és una altra perquè és complicat. Ara seguim amb els consells d'aquestes botelles, però clar, no tothom és un expert, com en Juan Antonio, ja mos agradaria, però per això mos hem volgut posar a prova. El nostre company Xavi ara ha sortit en el carrer per comprovar com utilitzeu vosaltres aquestes botelles. Avui als 5 dies parlam de les ampolles reutilitzables i és que ara que arriba l'estiu són molt emprades a l'hora sobretot d'anar a la platja o anar d'excursió. Per exemple, te tenim a tu, bon dia, com estàs? Què tal, com va? Amem, te veiem amb aquesta ampolla reutilitzable, m'imagino que tu la fas servir, no? Sí, les utilitzo per anar d'excursió, per anar a la feina, per anar als entrenos, per bé, qualsevol cosa que faci realment, tot sigui per no contaminar al final. Per anar a classe, per anar al gimnàs i bé, ja està, perquè realment pel carrer no sol dur-la perquè no m'hi cap. Quan anava a classe per ir a classe, ara per ir a treballar, sempre la llevo encima. Quan anem d'excursió, amb la barca, a casa no, lògicament, però bueno, quan sortim,
Jo, com som un estudiant, pues, me l'educo a la universitat i ja pues, utilitzo sempre l'aigua i així no he de gastar botelles i comprar en el bar o qualsevol banda. Cuidado diario normal, con jabón, como la vajilla normal, digamos, y luego pues alguna vez por semana ya un poco más intenso, digamos, así, con más agua caliente o algo así para que se limpie bien. Pues bueno, detergent de... escurar plats. Cada vez lo tomas el agua y después pones jabón y después lo lavas y lo utilizas. Hombre, sí, de tant en tant, sí. Bueno, la fas rentar igual que qualsevol ampolla. Ara ja hem sentit totes les opinions vers en aquesta classe d'ampolles, ja que podem emprar les ampolles de plàstic, que habitualment no es poden reciclar, però una molt bona opció, sobretot ara en l'estiu a l'hora d'anar a la platja, són aquestes, les ampolles reutilitzables. Així que animeu-vos a utilitzar-les, ja que per aquest estiu són un bàsic imprescindible. Sí que és cert que són imprescindibles, al manco quan conserven l'aigua freda mentre som a la platja, jo no les canviaria, és la veritat. He de provar les de vidre, però, Juan Antonio, que jo no les he provat, estava més amb aquestes reutilitzables. Qüestió clau, cada vegada que hi posem aigua, cada vegada s'ha de fer neta? Cada vegada que se buidi, és a dir, l'omplim d'aigua, l'utilitzem amb bebè, l'utilitzem per cuinar, i una vegada que l'hem de tornar a omplir, convindria fer-la neta. Talment com si féssim un tassó, vull dir, quan tens un tassó i has acabat de beure, tal vegada si és el mateix moment el tens d'utilitzar, però si és per utilitzar el l'endemà o demà passat, s'ha de fer... I en la rentavaixella la podríem posar? Sí, si les botelles són de vidre, o els plàstics que puguem utilitzar per posar dins les rentavaixelles, el podem posar dins les rentavaixelles. Hem de tenir en compte una cosa, jo no som molt partidari de posar plàstics en les rentavaixelles perquè els sabons i sobretot els desbrillantadors fan mal bé els plàstics. I després quan ho treu del plàstic, si vos fixeu que li queden com a moltes gotetes aferrades per damunt, tenen una textura una miqueta estranya, arriben a degradar-se. Per això tornem al mateix, botelles de vidre, que poden ser reutilitzables. Vull dir, podem comprar botelles de sucs o botelles comercials de productes varis i després, com que són de vidre, les feim netes i aquestes ens poden servir. Aquestes sí que ens poden servir i aquí li donem aquesta segona vida. Tenim aquí vinagre i un altre... Bicarbonat. I bicarbonat, ara, allò que serà aquesta cosa misteriosa que ha dit en Juan Antonio que tenim damunt la taula, és bicarbonat. Això també ho podem utilitzar per fer netes. Mira, aquí tenim dos trucs més per netejar les botelles, que podem fer el mateix. Hem de pensar una cosa que sempre ha aplicat a botelles de vidre. Si utilitzem vinagres o bicarbonats o lleixius en botelles com aquesta, que són metàl·liques en l'interior, poden arribar-se a fer-se malbé. I farien el mateix. Una cosa que hem de tenir molt en compte, encara que pugui aparèixer molt visual, hi hauria gent que diu, ai, me serà un pot de bicarbonat i un poquet de vinagre, fa aquesta reacció, aquesta escuma, que dius, això ho deu fer més net. A part que és perillós, aconseguim l'efecte contrari, perquè els dos elements s'anulen. Però ja que has dit això dels experiments de no ho faceu a cal ostre, vaig aprofitar i li demanem als nostres tertulians si han fet qualque vegada aquesta locura de mesclar vinagre i bicarbonat. Bones tardes. Sí, Catina, espero que vos hagueu portat ben les botelles. Vosaltres que ho feia normalment? Jo ho feia fatal. Jo també. Tot de recuperació, ara en juliol, al setembre, quan se faci. Tot el que ha dit que no s'ha de fer, el millor fa. Igual. Jo omplei les de plàstic, petites, i els vaig omplint i 4 o 5 dies a la feina i després ja els posa a reciclar. Però tu ho fas per un bé, que molta gent diu, crec que ho faig per un bé, perquè si no, no utilitzo una diària més. És que saps què passa? També que ell deia que s'ha d'omplir cada vegada que se buida. Però és que jo l'omplo un parell de vegades al matí, no me'l puc anar fent al bany. Supos que durant la mateixa jornada va bé. Estem parlant que si l'omplim i l'utilitzem demà, hem de pensar que tal vegada moltes d'elles les utilitzem en modes personals, és a dir, que les agafam en la boca, hi bevem, tal vegada no m'ho han fet les dents i hem dinat, però totes aquestes miques que tenim a la boca, a les dents, passen a la botella. Vull dir, quan un pensa, dius, bueno, i més són botelles que estan sotmeses a canvis de temperatura, les duen dins els cotxes, s'encalenteixen, van dins la gelera perquè està fredeta, però a casa nostra es torna a utilitzar. Jo crec que ara que deies això de la botella i el cotxe, jo som un especialista en això. I crec que en Sió no va a cara de quantes vegades Sió t'has deixat una botella i el cotxe 3 o 4 dies. I fins i tot he anat a provar un poquet, també en ser molt dolent o no, per menys si em poden veure. Jo tinc aquests dos tipus. Jo que nostre em pleix de vidre, com que Rafa els vaig rellenant i tal, però sí que és vera que ho faig net
tirant rentavaixelles, moc un poc, aquest aparatet, que no ha entrat mai. Això ho he de reconèixer. I no, és un gran descobriment, jo pensava que mai descobrim, mai comprar un ràpidament. Si no teniu això, jo també vas ho faig. Agafau un bocinet de fregall, d'aquest vers de cuinar, el poses a dins, i amb una brotxeta, amb una espàtula, amb un aparell que arribi fins a baix, tal vegada no em porta a comprar això, simplement és fregar una miqueta, sobretot la banda de baix, on sempre se sol acumular una miqueta de verdet. Sempre que vegeu una botella que no siga com ha de ser, ja la rebutjam. I això aplicable a altres recipients, com els pots de conserva, que ara en aquest temps estan molt de moda, els biberons per cuinar... Tot això, quan vegeu una cosa que no està en el seu punt, teniu en compte que s'ha de rebutjar. M'has fet pensar en reutilitzables, Juan Antonio, perquè m'has dit que quan es desgasta passa per dins, com ho veig, com ho pot saber? M'has dit que s'olor, per exemple. Sí, les botelles no han de fer olor, vull dir... No han de fer olor, res. No han de fer olor, res, perquè si no aquesta olor mos passaria en el líquid que tenia dins. Clar, una botella, quan és nova, la passant per sègol, la rebetjam, l'utilitzam, no ho sé jo exactament, però tal vegada, si són aquestes esportives, podem dir, una vegada acabada la temporada esportiva, igual que mos canviam el maillot i les camisetes que s'han gastat, doncs renovam l'estoc de botelles. A més, tenint en compte que tal vegada en l'estiu, a vegades les utilitzem per altres coses, fem un suc de taronja, fem un gazpacho, també podem emplear aquestes botelles per fer un gazpacho, clar, aquí ja hi afegim altres elements, domàtiques, olis, clar, aquí ja han de fer... Aquí és evident, clar. Aquí hi ha aquesta diferència, si només utilitzes per aigua o si pot... Jo crec que això mos confon sempre, quan utilitzem un altre líquid ja tens la sensació, clar, l'han de fer notació. El resultat és el mateix. Però quins bacteris són, Juan Antonio? Vull dir, tenim molt de bacteris presents a les mans, quan l'utilitzem, aquests bacteris se'n van a tal vegada utilitzant botelles de plàstic amb estats metàl·lics, i aquí pot haver rovell, i pot haver... Tot això passa en el recipient. I sobretot, les botelles de plàstic o les comercials, el plàstic se degrada. I tal vegada estan preparades perquè duri una miqueta, no és imminent, però jo he vist gent a cases que tenen les botelles que diu que la botella ja fa pena. Ja, tota rodeta... Ha perdut regruix, ja, aquesta botella. Això convé canviar-lo. No me'n donis d'aigua, tens una altra cosa. El que dèiem abans... Un bon esgrifor, bon, és potable, ja molt bé. Les fenetes amb unes gotes de lleixiu, amb aigua freda, amb una miqueta de bicarbonat amb aigua calenta... Això amb lleixiu també m'ha sorprès, perquè clar, jo no hi posaria mai, per exemple. No, jo tampoc. Perquè m'ho faria por després. Hem de tenir en compte que el lleixiu és un dels desinfectants més habitual. De fet, la gent que tingui cisterna a casa seva hi posa una gota de lleixiu per poder potabilitzar l'aigua. Vull dir, tal vegada seria el darrer extrem, sobretot aplicat a botelles de vidre que no se vols tirar, vols utilitzar-les, però hem de pensar que les botelles tenen altres elements. A part de la botella de vidre, tenim els taps, com he dit, o tenim aquestes, que tenen les metàl·liques i tenen les gometes aquestes. Aquestes gometes se fan malbé, pot ser que el vidre estigui molt bé i la goteta, la gometa s'hagi consumit, s'hagi secat. Toqui canvi, aquesta estigui ja t'ha obligat a fer canvi. Ja és menor, ja és menor. Ja no és un canvi d'armari, és un canvi de botelles per l'estiu. El que dèiem abans de començar, és dir, jo crec que a l'hora de cuinar o estar dins la cuina, és molt important els hàbits, un bon hàbit, igual que no hem d'agafar les coses en les mans del plat o de l'olla que cuinam, però no tenim en compte aquestes petites... Aquest detall, la netedat. Normalment, a veure, xerrant, no passarà mai res fins que passa. No, i que no costa tant, pot ser que no tens rutina, però una vegada l'agafes... I més, si és una casa, hi ha diverses persones que viuen allà, tots utilitzen la mateixa aigua, tal vegada tots bomben allà mateix... Després la gent se sorprèn que quan un agafi un virus el té tota la família, obvi, però si pot allà és aigua, llavors ho solucionem. I perquè beuen en sa boca... I molta gent beuen sa boca... És a dir, si podem... Jo també m'apunto en aquest lloc. Si la botella no és pròpia, no és personal, doncs amb un tassó. I sobretot, una vegada que la botella s'ha buidat, després la tornem a omplir. No anem reomplint, perquè clar, no m'ho donen compte, i durem una setmana o dues reomplint aquella botella que dius, bueno, està bé. En principi sí, pot estar bé. Però l'aigua aquesta... Però clar, l'aigua arriba i sobretot una d'aquestes que siguin com aquestes, que siguin netes, les hem d'aixugar bé. No les podem tapar i després que a vegades vas a cercar la botella, fas així i dius, ui, té aigua encara des de repicar que s'utilitza. No, l'aigua se corromp molt aviat, sobretot insistiu que... que pot fer calor. Està molt bé aquest consell que dones. Està molt bé, però jo me sent només com una vegada. Com a primer, me sol trec. Sí, jo li faré cas, eh? Sí, però a partir d'ara ho sabem. No.
companys, tot d'una molt ben massa taules, perquè ho agafant nota, però nota, com jo, que no ho tenia gens clar. Juan Antonio Fernández, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per la convidada. Imprescindibles. Ara tornaré a Can Hoste, tornaré a les botelles, perquè a Can Hoste no podem veure avui cada vespre. Ja veuràs, no? Amb els cabells drets ens en queden tots aquí. Mireu, canviant de tema, perquè si fem...